Aquesta és la teva última oportunitat. Prens la blava i t'espertes a casa, com si no hagués passat res. Prens la vermella i et dic la veritat. No hi ha marxa enrere. Tranquils i feliços durant 15 anys! I tot això no té per què canviar! I tot això és una punyetera mentida. No és veritat, és la nostra vida! Bon dia, titis. Bon dia, estalletes. Parlem de l'ànec salvatge. La vida de la família Egdal i la seva felicitat trontolla quan un vell amic del pare ve a veure'ls amb un objectiu, dir tota la veritat. L'obra està dirigida per Julio Manrique i aconsegueix fer els personatges el més humanament possible. És a dir, no hi ha un malvat. Cada un dels personatges té les seves parts bones i les seves parts dolentes, però no podem dir ell és el dolent, ell és el bo, enfrontament, desenllaç. L'ànec salvatge va molt més enllà. Els actors fan una feina excel·lent. M'agradaria sobretot destacar la feina d'Andreu Benito, és el personatge que vol dir tota la veritat, i l'Ivan Benet, el pare de la família. Helena Terrats interpreta la figura de la filla, una noia d'uns 14 anys, que la seva importància és d'haver cabdal, sobretot en el segon acte. El fet que el seu personatge estigui interpretat amb tanta innocència li dona certa importància, però també pot semblar una mica excessiu. Veient com són les noies de 14 anys avui en dia, la veiem més com una d'11 anys que no tant de 14. Però vaja, que això també pot ser perquè al cap i a la fi aquesta noia fins ara ha viscut majoritàriament a casa amb la seva família i per tant potser no ha tingut l'oportunitat de sortir d'aquesta innocència. La escenografia és sorprenent. D'una escena a una altra escena poden passar senzillament de l'exterior d'una festa, en plan un balcó, a l'interior i exterior simultàniament d'una casa. I a més tenen un efecte molt ben aconseguit que fa que sembli que nevi. Definitivament l'ànec salvatge no et deixa indiferent. Et remou alguna cosa per dins i et fa pensar fins a on arribaríem per saber tota la veritat. Bona nit, titis. Bona nit, estrelletes. Bé, mentre espero que cliqueu per subscriure-us o per anar a veure la meva pàgina web, o si voleu més avall teniu l'article complet a recomanat.cat, #novaveu, us explico una petita anècdota. Quan vaig anar a veure l'obra, l'ànec salvatge, la Laura Conejero, que és l'actriu que fa de mare, va tenir un petit accident i es va fer mal a la mà. De fet, si heu anat a veure l'obra, segurament heu vist que tenia la mà enguixada. Realment va ser espectacular la seva professionalitat i com, tot i la pinya que es va fer, va continuar endavant i va acabar l'obra, que va ser espectacular.